text està en francès, però tampoc que pugueu. La veia de repartit i circula dintre de Federalistes, el blog el teniu, és un text extraordinari. És una pena, inclús probablement tinguem idea de traduir-lo per fer-ho més, fer-ho més a l'abast de tothom, perquè és un text que jo crec que us tanti molt bo sobre el federalisme. I a més, li deia, l'he portat el professor Leclerc cap aquí des de l'hotel, i li comentava que ens sembla que és un text molt complementari a tot el que ens va explicar el seu bon col·lega québécois, també Stéphane Dion. Stéphane Dion, probablement vosaltres també hi éreu el dia que va venir aquí, va donar una visió del federalisme molt des de la política activa, des de l'administració de l'Estat, des de la multinacional o diguéssim multiculturalitat de l'Estat canadenc. És una vista, jo diria, un punt de vista de ciència política, inclús legalment parlant, molt rica. I en canvi l'aproximació de Leclerc veureu que és complementària. Ell és un humanista, és un home molt sensible a la individualitat, a la llibertat personal. És una persona que ha fet una reflexió ètica sobre el que significa ser federal, i penso que és, des del punt de vista intel·lectual, un complement idoni a tot que nosaltres més o menys hem anat sentint fins ara en el tema del federalisme. Jo no m'estendré més, al final farem un torn de preguntes que serà força interessant, i dono la paraula a... Je vous donne la parole, monsieur Leclerc. Nous sommes très heureux de vous avoir ici à Barcelone. On regarde vraiment le Québec comme un paradigme du fédéralisme. Les gens qui vous êtes là, qui ont tellement pensé et réfléchi sur la question, et que nous sommes très heureux de vous avoir ici et d'apprendre de ce que vous avez fait au Québec. Vous avez la parole. Est-ce que vous m'entendez? Est-ce que vous m'entendez comme ça? Alors, oui. Ben écoutez, premièrement, je tiens à vous remercier chaudement de m'avoir invité, de penser que ce qu'on écrit puisse enrichir un débat à l'occasion de ce que vous vivez, quand même une crise existentielle dans votre état. C'est touchant et c'est réconfortant aussi de voir que ma réflexion peut inspirer ailleurs d'autres personnes. Alors, là, je vais parler lentement, de manière à ce que le traducteur puisse avoir tout le temps pour bien traduire ce que j'ai à dire, et si je vais trop vite, faites-moi signe. Alors, la conférence que je m'apprête à livrer aujourd'hui a été initialement présentée à l'occasion d'un colloque qui portait sur la dynamique confiance-méfiance dans les États plurinationaux. D'où les références, au cours de la conférence, à cette notion de confiance. Et j'ai pensé que, compte tenu du contexte actuel dans votre beau pays, un examen de ce qui nourrit ou de ce qui détruit le lien de confiance dans un État plurinational pourrait être utile. Et en passant, pour répondre à la question de M. Sigès, le texte est disponible en ligne pour ceux qui parlent le français. Alors, la pensée fédérale doit constamment conjuguer l'impératif du respect de l'autonomie avec celui de la solidarité, de la confiance, sans lesquels un régime politique ne peut pas prétendre être fédéral. Toutefois, en amont de toute réflexion normative sur le concept que sont confiance et méfiance, se pose la question de la perspective épistémologique adoptée par le chercheur ou le citoyen qui, lorsqu'il envisage le rôle et la place occupée par l'individu dans l'univers social et politique. Ainsi, pour celui qui conçoit la nation comme constitutive de l'individu, comme totalité sociale logiquement, ontologiquement antérieure au parti qui la compose, le fédéralisme sera avant tout un mode de gestion du rapport entre des groupes, bien souvent conçu comme mutuellement exclusif. En revanche, pour celui qui envisage les phénomènes sociaux comme émanant, du moins en partie, des comportements et de l'action des individus, le fédéralisme ouvre une porte sur un mode de gestion de la différence
qui met tout autant l'accent sur l'intérêt des groupes constitués que sur ceux des citoyens qui les composent. Cette perspective met également en relief la fragilité de ces totalités sociales, comme les nations, les peuples, qui n'ont parfois pas toute la concrétude qu'on leur prête. La façon dont on envisage le concept de confiance-méfiance est donc tributaire de ces postures épistémologiques trop souvent inexprimées, tributaire de ces préconceptions qu'on entretient des personnes et des groupes. C'est là ce que j'ai examiné dans mon texte. Dans une première partie, j'ai tenté de démontrer de quelle manière le nationalisme méthodologique, cette façon de voir tout à travers le prisme de la nation, donc de quelle manière le nationalisme méthodologique contribue à cultiver un sentiment de méfiance, en ne donnant qu'un aperçu partiel, je ne dis pas erroné, mais partiel de la dynamique fédérale de l'État canadien, en l'occurrence, dont je parlais ici. Et dans une deuxième partie, j'ai plutôt développé l'idée que pour un certain nombre de citoyens du Québec, ou même d'autres provinces canadiennes, le fédéralisme peut être le garant d'une moralité politique qui n'a pas l'inconsistance ou la mollesse qu'on prête trop souvent au Québec à toute tentative de réflexion de type fédéral. Comme si réfléchir en termes fédéral, c'était réfléchir en termes de compromission, d'aplatissement. Alors que non, il y a une moralité fédérale extrêmement digne qui peut être exprimée. La perspective proposée ici se fonde donc sur une posture épistémologique où l'indubitable socialisation des individus est reconnue, c'est sûr, on est socialisé par les groupes, sans pour autant que soit refusée à ces derniers, à ces individus, une certaine autonomie réflexive, une capacité à faire la critique de ce qu'on prétend être ces groupes. Or, cette aptitude à la réflexivité les autorise à manifester une saine méfiance envers les projets politiques qui leur sont proposés, le nationalisme canadien comme le nationalisme québécois. Ma thèse est la suivante. Le fédéralisme au Canada permet aux citoyens qu'il désire de refuser d'être instrumentalisés par des projets nationalistes qui ont tous pour dénominateur commun d'aplatir la complexité foisonnante de son existence. Si dans l'esprit des théoriciens comme James Madison, le fédéralisme permet de garantir la liberté des individus en multipliant les communautés politiques, aujourd'hui, dans un univers dominé par les revendications identitaires, le fédéralisme peut servir à faire sauter les verrous des carcans culturels qu'on veut ériger autour du citoyen. Cette perspective permet donc de reconnaître une dignité et surtout une légitimité à celui ou celle qui refuse de porter l'une ou l'autre cocarde nationaliste, canadienne ou québécoise. Les auteurs qui embrassent le nationalisme méthodologique, qu'ils soient québécois, anglo-canadiens, en sont souvent réduits à recourir à des explications psychologisantes pour expliquer la faillite du Canada. Compte tenu de leur point de vue méthodologique et donc normatif, les auteurs nationalistes québécois ou canadiens-anglais, dont certains sont des chercheurs patentés, je pense à Daniel Kerr, que certains d'entre vous connaissez peut-être, ces auteurs nationalistes québécois ou canadiens-anglais ne peuvent envisager qu'il puisse exister une moralité fédérale d'inspiration libérale autorisant un Québécois à refuser les deux projets nationalistes totalisants qu'on lui propose. Ces auteurs refusent d'admettre une position de principe autre que celle-ci. Je souscris au projet national québécois ou je souscris au projet national canadien. Toute autre attitude à leurs yeux ne peut être qu'ambivalente, ambiguë, névrotique. Elle ne peut pas être une posture de principe. Or, si on accepte l'hypothèse que j'ai proposée ici, il est possible de comprendre la volonté de certains citoyens québécois d'adhérer au régime fédéral canadien, sinon même de l'affectionner, et ce, malgré qu'ils puissent cultiver un faible sentiment de confiance envers leurs concitoyens canadiens-anglais.
Leur posture fédérale tient plutôt à la méfiance qu'ils entretiennent à l'égard des projets nationalistes portés par les partis politiques provinciaux et fédéraux qui les représentent. Autrement dit, leur méfiance n'est pas uniquement dirigée à l'encontre de l'autre, tel qu'il est construit par le discours nationaliste, mais aussi à l'encontre du soi pensé et proposé par ce même discours. Bref, la perspective fédérale proposée ici peut être résumée par l'aphorisme d'Alexis de Tocqueville, selon lequel, du point de vue du citoyen, la nature du maître importe bien moins que l'obéissance. Faute de temps, je me contenterai de résumer en quelques points les premières pages de mon texte, dans lesquelles j'esquisse un portrait de ce que j'appelle le nationalisme méthodologique, ça veut dire cette façon de regarder la réalité sociale à travers les yeux de la nation. Je n'exposerai pas la critique que j'en fais, car je préfère, dans un deuxième temps, décrire très brièvement ce qu'on pourrait appeler un fédéralisme méthodologique et moral. Le nationalisme méthodologique postule, selon moi, plusieurs choses. Un, une confusion ou isomorphie entre nation, société et État. Ainsi, non seulement la société en est-elle venue à être pensée comme s'arrêtant aux frontières de l'État, mais la nation est maintenant présumée recouvrir cette société au millimètre près. Présumant de la consubstantialité de la nation, de la société et de l'État, le nationalisme méthodologique encourage également le chercheur à ne s'intéresser qu'à l'action des gouvernements et des partis politiques, au détriment de celle d'autres acteurs sociaux, comme les citoyens ou comme un groupe comme le vôtre. Deuxièmement, le nationalisme méthodologique postule l'existence d'une nation qui aurait sa source dans une autorité transcendante, antérieure, supérieure aux individus, et qui tirerait son existence d'un processus historique quasi naturel et indépendant des volontés individuelles. Troisièmement, le nationalisme méthodologique se fonde sur une conception totalisante de la culture. Une culture entendue non seulement comme un ensemble de faits, mais également comme produit d'un consensus moral sur des valeurs communes. Envisagé de la sorte, le filet de la culture peut emprisonner à peu près n'importe quel phénomène socio, économique ou culturel. Au nom des valeurs québécoises, par exemple, dans ma province, dorénavant associées à la culture québécoise, l'État du Québec peut alors revendiquer en toute légitimité, selon le point de vue nationaliste, le droit exclusif d'intervenir au nom de la nation québécoise, et ce, même à l'égard de matières qui, au premier regard, ont peu de choses à voir avec ce qu'on associerait à la culture. Pensons par exemple à l'environnement, à l'économie. Les déchets ménagers ont une dimension culturelle québécoise maintenant. Cette conception totalisante repose sur une présomption non vérifiée d'unanimité à l'intérieur du Québec quant à la définition et quant au contenu de la culture québécoise et d'homogénéité du corps social lui-même. Quatrièmement, au Québec, le nationalisme méthodologique se fonde également sur un fétichisme de la Constitution écrite. Ce fétichisme consiste, un, à sacraliser la dimension strictement juridique et tout spécialement judiciaire du fédéralisme, et donc à réduire sa dimension politique, relations intergouvernementales, au statut d'épiphénomène sans importance. Deuxièmement, ce fétichisme de la Constitution porte les nationalistes québécois à ignorer le déjà-là au profit du toujours plus. Et enfin, ce fétichisme de la Constitution les amène à disqualifier la collaboration en confondant le principe d'exclusivité des compétences de la province avec le principe de non-subordination. Je m'excuse, c'est un peu droit constitutionnel ce bout-là. Finalement, cinquièmement, le nationalisme méthodologique est sous-tendu par un nationalisme moral.
selon lequel les êtres humains se sentent intuitivement liés à leurs compatriotes par des obligations et des devoirs plus nombreux et plus étroits que ceux qu'ils éprouvent pour les étrangers, et qu'en conséquence, nous aurions à l'égard de nos compatriotes une obligation morale que nous n'aurions pas envers les autres. Comme je tente de le démontrer dans mon article, tous ces postulats sont contestables. Mais je ne prétends pas qu'ils sont tous entièrement erronés. Ils sont peut-être vrais, mais en partie. Je laisse de côté le nationalisme méthodologique et je passe maintenant à ma thèse. Pour mémoire, je la rappelle. Le fédéralisme au Canada permet aux citoyens qu'il refuse, qu'il le désire, de refuser d'être instrumentalisés par des projets nationalistes qui ont tous pour dénominateur commun d'aplatir la complexité de son existence. Dans cette perspective, je le rappelle, la méfiance n'est pas uniquement dirigée à l'encontre de l'autre, l'anglais, tel qu'il est construit par le discours nationaliste, mais également à l'encontre du soi pensé et proposé par ce même discours nationaliste. Sur le plan épistémologique, la posture fédérale suggérée ici se distingue bien sûr du nationalisme méthodologique, mais également de son antithèse, le cosmopolitisme méthodologique. On serait tous, on devrait abolir les frontières nationales. Ça ne marche pas. En effet, plutôt que de développer un concept radicalement différent qui présuppose un avant, la nation, et un après, le post-national, il me semble plus pertinent de tout simplement remettre en question les présupposés du nationalisme méthodologique et de proposer une approche qui se fonde sur une conceptualisation politique déjà existante, le fédéralisme. Toujours sur le plan épistémologique, la perspective fédérale part du principe que toute conceptualisation par un intellectuel est une approximation et que la tâche du chercheur consiste donc à proposer une forme de conceptualisation qui permettra de rendre justice à la complexité du monde réel. Autrement dit, sans être nihiliste ou relativiste, cette posture reconnaît l'impossibilité d'élaborer une théorie du social sur des principes infaillibles. Les nationalistes nous proposent des choses, des théories qui sont faillibles, qui ne sont pas infaillibles. Et cette théorie, la mienne, est aussi faillible, mais j'en prends acte. Sur le plan moral et politique, le fédéralisme décrit ici est envisagé comme un principe de liberté. S'il est juste de dire que le fédéralisme s'intéresse au problème de la source du pouvoir, qui fait quoi, Madrid, la Catalogne, problème qui, dans les univers plurinationaux, occupe tout l'espace politique, il met aussi, et ça on l'oublie, il met aussi l'accent sur l'exercice du pouvoir. Or, je le répète, dans un univers dominé par les revendications identitaires, le fédéralisme peut servir à contrer l'enfermement culturel qui menace le citoyen. En outre, le tenant du fédéralisme préfère mettre sa confiance dans des institutions politiques qui, au Canada, comme en Espagne, je pense, ne sont pas sans poser de problème, préfère donc mettre sa confiance dans des institutions politiques que dans la vertu présumée des citoyens ou des partis politiques nationalistes qui les représentent. Le fédéralisme, comme le nationalisme, n'est donc pas une simple thèse descriptive. Tout en admettant, par exemple, l'importance du processus de socialisation qui construise l'existence humaine, il postule que l'individu doit adopter une attitude réflexive à leur égard, une attitude critique, sans quoi il ne pourra pas se dire vraiment libre. Sur le plan ontologique, sur le plan de la façon dont on conçoit le social, par exemple, le fédéralisme suppose donc, contrairement au nationalisme, que notre humanité, en partie à tout le moins, est indépendante du social et que l'individu est donc en mesure, au moyen d'une conscience éduquée en partie par la raison, de mettre ce social à distance et même de contribuer à son renouvellement. Autrement dit, on n'est pas des cailloux qui sont façonnés par la grande marée nationaliste. On est en mesure de réfléchir, de poser un regard critique
sur ces entités dont on nous dit qu'elles nous forgent malgré nous. Le libéralisme proposé ici n'encourage pas un individualisme asocial ou antisocial, car il ne nie pas l'influence des différents pouvoirs de la société. Au contraire, sans cadre social, une personne ne pourrait développer son individualité. Moi, je suis né au Québec et j'ai été construit comme un Québécois, pas comme un Catalan. Ce que cette forme de libéralisme cherche à faire, c'est limiter l'influence de ces pouvoirs de la société. Ce qu'il refuse, c'est l'instrumentalisation de l'individu par quelque autorité transcendante que ce soit, Dieu ou la nation. Comme les opposants à l'approche proposée ici auront au fait de discréditer ma thèse en l'associant à la défense d'un individualisme libéral atomiste, je tiens à insister sur le fait qu'elle permet au contraire de rendre justice à la complexité des groupes dont plusieurs se font les interprètes. En effet, si on accepte l'anthropologie humaine complexe proposée ici, il faut alors admettre que la construction identitaire dans un État, et dans un État fédéral en particulier, est plus embrouillée que ne le prétendent les auteurs nationalistes de toute trempe. Il faut également convenir que sont beaucoup moins certaines les frontières de l'univers culturel qui forgent en partie l'existence du citoyen. Bref, contrairement aux théories qui exigent du citoyen un attachement primordial à une seule communauté de destin, le fédéralisme représente une voie pour celles et ceux qui refusent cet enfermement. Ceux qui, sans nier le contexte ou le poids de l'histoire de longue durée, jugent être en mesure de penser leur monde en fonction d'un ensemble de considérants qui ne sont pas tous et toujours des référents nationaux. Pourquoi, en effet, une décision fondée sur une considération autre que le souci de la nation témoignerait-elle d'une ambivalence identitaire? Que vaut ce jugement péjoratif s'il est établi à partir d'une échelle qui ne comporte qu'un seul échelon, la nation unique et indivisible? Ne peut-on voir dans la répudiation de deux projets nationalistes jugés également rébarbatifs dans certains de leurs aspects, pas tous, une position libérale tout à fait digne, une position qui consiste à refuser la miniaturisation de l'être humain, comme le disait le philosophe Amartya Sen, que proposent les projets nationalistes, un refus qui ne résulte pas d'un réflexe pavlovien de couardise, mais qui se fonde plutôt sur la décision réfléchie de quelqu'un qui, à la lumière de critères libéraux, préfère encore le conflit au mirage d'une joyeuse solidarité nationale. Une position qui se fonde sur l'idée que, dans l'éventail des référents identitaires du citoyen, origine géographique, orientation sexuelle, classe sociale, profession, lieu de résidence, statut matrimonial, etc., le nationalisme québécois ou le nationalisme canadien ne figure pas toujours en haut de l'échelle. Quand je traversais la rue avec mon fils lorsqu'il était bébé, je ne pensais pas à la nation québécoise. C'était le père de famille qui réfléchissait. On peut choisir ses référents identitaires qui ne sont pas toujours ceux de la nation. Pourquoi est-ce qu'on ne peut pas admettre qu'il peut y avoir des moments et des occasions qui justifient la mobilisation d'un référent plutôt qu'un autre? Pourquoi alors tout fondre dans le creuset sans fond de la culture nationale? Enfin, il est vrai que le libéralisme défendu ici comporte ce que j'appellerais une dimension socratique, celle du Socrate de l'apologie, celui qui refuse la participation sans condition. Celui pour qui l'intégrité morale passe avant tout par l'accord avec soi-même, par la cohérence avec soi-même. Un accord ou une cohérence qui requiert un effort réflexif, parfois douloureux, mais qui nous enseigne que le dialogue avec l'autre n'est possible que si, avant toute chose, on accepte d'échanger avec soi-même.
Est-ce que le fédéralisme moral et méthodologique proposé ici peut se substituer à la confiance nécessaire à la survie d'un État fédéral? Peut-être pas. Est-ce qu'il peut avec succès ébranler le nationalisme méthodologique qui domine la pensée politique actuelle? J'ai pas la naïveté d'y croire. Toutefois, puisqu'il met l'accent sur le fédéralisme en tant que limite au pouvoir, il conforte l'idée qu'on peut adopter une posture fédérale libérale qui permet d'échapper à l'inextinguible soif de reconnaissance et cette névrotique fétichisation des textes constitutionnels à laquelle on assiste au Québec. Cette soif de reconnaissance et cette fétichisation du droit de la Constitution enveniment le climat politique, alimentent une logique du ressentiment et contribuent ainsi à miner la confiance des uns envers les autres. Le tenant du fédéralisme moral défendu ici n'attend pas de l'État canadien ou québécois qu'il fasse son bonheur en hissant haut le pavillon identitaire. Si une reconnaissance constitutionnelle de la spécificité culturelle du Québec devait se produire un jour, ce serait symboliquement puissant. Mais, j'en suis convaincu, les auteurs nationalistes auraient tôt fait de nous dire « on a trop accordé au Québec », nationaliste canadien-anglais, ou au contraire, pas assez, nationaliste québécois. En conclusion, je tiens à préciser que le fédéralisme moral proposé ici n'est pas synonyme de désengagement ou d'indifférence politique. Il autorise simplement le citoyen à faire du fédéralisme un mécanisme permettant de rappeler aux partis politiques que la réalité sociale va bien au-delà des réifications qu'ils en font. Cela ne veut pas dire répudier l'entièreté des programmes politiques, bien sûr. On peut trouver une myriade de propositions intéressantes dans ces derniers. Mais on peut s'opposer à voir notre existence instrumentalisée au profit d'un projet national quelconque. On peut être irrité de se faire rappeler l'existence d'un devoir moral qui nous obligerait à soutenir les visées de nos compatriotes les plus proches. On peut refuser de concevoir les nations comme des entités ontologiquement distinctes de ceux qui les composent. On peut vouloir dévoiler la nation pour ce qu'elle est, une construction politique et narrative. On peut refuser les conceptions totalisantes de la culture qui nous sont proposées. Bref, on peut adopter une posture morale tout à fait honorable qui consiste à refuser d'assujettir notre liberté à des entités abstraites qui parlent uniquement par la bouche des partis politiques et par celle de leurs partisans. J'espère que ça a été clair. Je vous remercie. Si us sembla bé, jo crec que potser millor acabar les participacions i al final farem un debat entre tots i, òbviament, doncs, donarem la paraula a qui vulgui fer alguna pregunta. De totes maneres, potser jo m'atreviria, abans de donar la paraula al Francesc, per exemple, que pot ser el següent, jo m'atreviria simplement a fer un breu resum que ens pot ajudar a entendre després el debat. Les idees força que ha expressat el Jean Leclerc, per mi són bastant novedoses al cap del federalisme, i jo m'atreviria a resumir-les de la següent manera. La importància del concepte de confiança. Per què desconfiar tant dels altres i no de nosaltres mateixos? La més final és de somen. Jo crec que és un concepte molt important perquè el federalisme, o el nacionalisme metodològic, que diu ell, sempre pretén que nosaltres som infal·libles respecte als de fora, als altres. La segona idea, aquesta idea de nacionalisme totalitzador, que ella ha resumit molt bé en tres conceptes força, nació, estat i societat és el mateix, després ha dit la noció transcendent de nació, la nació no és una cosa que construeix el ciutadà, sinó que és un concepte abstracte que ve de dalt i s'imposa, la homogenització cultural que pretén el nacionalisme i la moral, és a dir, que els deures respecte als nostres compatriotes són diferents dels deures que tenim amb els estranys, no? Aquesta idea de federalisme moral.
Tercer concepte molt maco, el federalisme protegeix del nacionalisme que tendeix a aplatir l'existence, que deia, no? A aplanar la nostra existència, mentre que d'alguna forma el federalisme ens protegeix de l'homogenització identitària. Quatre, la fallibilitat versus la infallibilitat. No? Ell ha estat molt bé, diu, és impossible construir un discurs social infal·lible, cosa que és el que pretén el nacionalisme, i precisament el federalisme el que pretén és defensar la fallibilitat de tot discurs social. I finalment, un concepte també molt maco, a mi m'agrada molt, la difuminació de les fronteres culturals. Aquesta idea de que la cultura és o catalana o castellana, i ella ho ha explicat molt bé, que no existeixen tals fronteres culturals, sinó que són molt, molt més difuminades. Penso que ha sigut uns missatges clars, el text realment us el recomano i crec que donarà molt de sí en la discussió. Francesc, tens la paraula. Bé, gràcies. Això? Ara? Sí, no? Gràcies per l'invitació. He escoltat amb molta atenció el que ha dit el professor Leclerc i haig de dir que estic totalment d'acord amb l'enfocament que hi dona i que tu has resumit, resumit perfectament i que en definitiva ve a dir una cosa per la qual jo volia començar. Que en el fons nacionalisme i federalisme són dues coses bastant antitètiques, és a dir, són dos conceptes que no encaixen entre ells, i això aquí hi ha els pensadors nacionalistes catalans des de fa 100 anys ho han dit, no ho han amagat, en el llibre de Duran i Ventosa, que probablement és el teòric més consistent, el que era fill de Duran i Bas, a més, i en fi, tenia llibres a casa seva des de petit del seu pare, que es diu Regionalisme i Federalisme, és un llibre dirigit contra en Pi Margall, que era federalista, de fet, un mica el primer federalista en el sentit modern. I ve a dir, per al nacionalisme català, el federalisme no és una forma que ens serveixi, sinó al contrari, ens iguala com a ciutadans amb la resta d'Espanya, amb l'estat on vivim, i per tant això no ens convé. En conseqüència, jo crec que la seva intervenció, que ha estat feta des d'un punt de vista més de la filosofia política, que no és el que jo us venia a explicar, però encaixa perfectament amb això i encaixa amb el començament del que jo volia dir, que l'estat federal Espanya sempre s'ha tingut per uns i pels altres ha estat mal considerat. A Espanya quasi ningú s'ha anomenat federal, i això es veu tant des del punt de vista dels nacionalistes catalans, per exemple, o nacionalistes bascos, o com també els mateixos nacionalistes espanyols. En part també perquè hi ha el record històric d'una cosa desastrosa que va ser la Primera República, va durar 11 mesos, va tenir 4 presidents i allò va ser el cantonalisme més exacerbat, amb un federalisme que venia més, que no era el federalisme provinent d'Estats Units i de les idees dels federalistes americans de Jefferson o inclús de Madison o Hamilton, sinó que venia de Proudhon i per tant d'un semianarquisme, i en conseqüència aquí s'hauria hagut una gran confusió sobre el terme federalista, una enorme confusió. Per tant, ni els constituents de l'any 31 van voler incorporar a la Constitució el terme que Espanya era un estat federal, quan estava en un procés per ser-ho, ni els del 78 tampoc ho van voler. Els del 31 van posar que Espanya era un estat integral i els del 78 no van posar res. I li hem dit estat de les autonomies o estat autonòmic, però això li hem dit després, és els termes que s'han imposat. De fet, l'hem dit de moltes maneres. I per tant, és una paraula, desgraciadament, Espanya és una paraula una mica maleïda, no? Una mica maleïda, desgraciadament. De totes maneres, els últims 20 anys,
almenys en el pla del, dels, de dret constitucional, dels que analitzen, diguem-ne, l'Estat des del punt de vista més jurídic, que en el fons els col·legues meus, s'ha anat imposant, i avui dia, si bé no és unànim, pràcticament ho és, la idea de que Espanya s'ha convertit en un estat federal. L'estat de les autonomies és, de fet, un estat federal. D'això és el que us volia parlar, per dir que d'una banda, en un cert aspecte, això jo crec que és cert, en lo substancial és cert, però també en lo estructural, diríem, és cert, l'estructura de l'estat espanyol és un estat federal, però en el seu funcionament no és federal. Aquesta seria una mica la, la doble vertent. Estructuralment, per què és federal? De primer, d'on podem treure les idees federals? El professor Leclerc ha parlat des d'un punt de vista de la filosofia, de la filosofia política. Parlant del dret, on podem treure què és un estat federal? Com es treuen altres conceptes, que és una monarquia parlamentària, que és un estat democràtic, etc. Com es treu? Pel dret comparat. Si ens comparem amb els països del nostre entorn federals, veiem quins són els elements comuns que hi ha entre tots ells i fem una abstracció d'aquests elements comuns i diem pues, el nostre sistema comporta la majoria d'aquests elements comuns, doncs aleshores podem dir que és un estat federal. Quins són els estats del nostre entorn que són federals? Doncs des de, del nostre entorn cultural, polític, no? Estats Units i Canadà serien uns primers, Alemanya, Suïssa, Àustria, serien els estats europeus, federals. I per tant, si intentem trobar uns trets comuns en aquests estats federals, un nucli bàsic, primer trobem un nucli bàsic central, que és bueno, que el poder es divideix verticalment en dos, un estat global, diguem-ne, i després uns estats territorials. Diguem-los-hi, com els hi diguem, diguem-los-hi estats, diguem-los-hi comunitats autònomes en el nostre cas, diguem-los-hi cantons com es diu a Suïssa, diguem-los-hi províncies com es diu al Canadà, estats com es diu als Estats Units, landers com es diu a Alemanya o Àustria, amb el nom que vulgueu, un estat central, per dir-ho d'alguna manera, i després uns estats, uns petits estats territorials. Per tant, una divisió entre dos esferes, diguem-ne, de poder. I aquestes dues esferes de poder hi trobaríem, mirant tots aquests estats federals, comparats, trobaríem unes quantes característiques, unes cinc característiques més o menys. En primer lloc, que hi ha una Constitució federal per tothom, vinculant per tots els poders, i que obliga a tots els individus i que neix d'un poder constituent del poble, no neix d'un pacte entre estats, sinó del poder constituent d'un poble, i per tant l'estat federal és un estat unitari, no és un estat, no és una confederació, sinó que és un estat federal. Aquí moltes vegades es parla d'estat federal donant el concepte de confederació, és una de les grans confusions que hi ha a Espanya, tant per un com pels altres. I l'estat federal és un estat unitari. Estats Units o Canadà no és una juxtaposició d'estats que es poden que són sobirans cada un d'ells, sinó que la sobirania està en el poble dels Estats Units o la sobirania està en el poble del Canadà, no està en el poble del Quebec ni en el poble de Califòrnia o de Texas. Bé, per tant, aquesta Constitució dona uns drets iguals per tothom i estableix unes institucions centrals. A Espanya, això coincideix amb un estat federal? Sí. Espanya és el mateix, hi ha un sistema unitat de l'Estat, un poder constituent que fa una Constitució, una igualtat de drets, i això està pues, a l'article 1, a l'article 2 de la Constitució,
està l'article de la igualtat, està l'article 139, l'article 149, etc. I per tant compleix perfectament l'Estat federal amb aquesta condició. Segona condició, els estats membres. Estem parlant de la Constitució, de l'Estat central i de les institucions centrals. Hi ha unes institucions centrals, òbviament, ho he dit, uns drets, institucions. Segon, estats membres. Hi ha una, els estats membres amb un estat federal tenen una norma superior pròpia sotmesa a la Constitució federal, i nosaltres en diem d'això estatuts. Estats Units en diuen constitucions i altres llocs en diuen de maneres diverses. Nosaltres en diem estatuts sotmesos a la Constitució, però només a la Constitució, no a les lleis, subordinats jeràrquicament a la Constitució, però no a les lleis, legitimats per aquesta Constitució. Això està, també està a la Constitució espanyola, article 147, article 152.1, hi ha l'Estatut, hi ha les institucions que poden tenir les comunitats autònomes. En tercer lloc, la Constitució, en un estat federal, la Constitució determina un repartiment de competències, un mètode per atribuir competències a l'estat global, a l'estat central i a cada un dels estats territorials. Això també està a la Constitució espanyola, està a l'article 149, especialment el 149.3, 149.1 i 149.3, i ho fa d'una manera peculiar, hi ha que dir, i que jo crec que es tindria que canviar i que és font de molts conflictes, i és que les competències de les comunitats autònomes estan en els estatuts. Per tant, llavors s'ha intentat, quan es va voler amb l'Estatut de Catalunya, doncs intentar canviar les competències per també canviar el sistema estatal de competències. No? Aleshores, és un sistema que jo canviaria per el sistema com el sistema alemany o com el sistema americà, de dir és, la Constitució hi ha les competències de l'Estat, les competències de l'Estat central, i la resta de competències són de les comunitats autònomes. Amb això, canviant tres paraules del 149.3, això es podria fer perfectament i suposaria, jo crec, una clarificació de competències. Però, en tot cas, un mètode o altre està a la Constitució i des d'aquest punt de vista també Espanya és un estat federal. En quart lloc, amb un estat federal no hi ha relació de jerarquia entre la federació, l'estat central i els estats membres. No hi ha una relació de jerarquia, una relació de competència. Uns tenen unes competències, altres altres. I qui determina en cas de conflicte que sobre una matèria tots dos vulguin ser competents, qui ho determina no és un poder polític, sinó un poder judicial. Això també està a la Constitució espanyola, ho determina o bé els jutges ordinaris de lo contenciós administratiu, segons diu l'article 153 de la Constitució, o bé el Tribunal Constitucional. A la Constitució també està això en l'apartat del Tribunal Constitucional. I per tant, també hi ha un sistema que en cas de conflicte són el Poder Judicial qui determina la solució d'aquest conflicte. I en cinquè lloc, doncs, en un estat federal hi ha dos hisendes, l'hisenda general, la hisenda de les institucions centrals i les hisendes de l'Estat, i per tant impostos que cobren uns i que cobren els altres, etc. Amb moltes varietats de sistemes, però això també hi és aquí, també està la Constitució, article 156 a 158, determinen aquests dos tipus d'hisendes estatals i l'autonomia financera de les comunitats autònomes. O sigui, des d'aquest punt de vista, des del punt de vista estructural, el sistema espanyol és un sistema clarament federal, i per això tots els llibres de dret constitucional comparat, siguin llibres fets per espanyols o siguin llibres fets per escoles estrangeres, tots sense cap dubte situen Espanya entre els estats federals. Hi ha la llista d'estats federals al món i sempre hi surt Espanya. Jo no he trobat cap llibre de dret constitucional de federalisme comparat que això no passi. Ara, el que
ja no ha, no ha, estat, no ha sigut tan, tan Espanya no s'ha tingut tant en compte, és el mètode, el funcionament, els aspectes funcionals del federalisme. Estructuralment ho és, està la Constitució, etc. Es poden fer determinats canvis per millorar-ho, però hi són. Funcionalment, què vol dir? Funcionalment vol dir que el federalisme amb el pas del temps s'ha anat transformant, com s'ha anat transformant l'Estat, i això és perfectament s'entén perfectament. L'Estat, el primer estat federal, Estats Units, final del segle XVIII, principis del XIX, al llarg del XIX, després ve Suïssa, després ve el Canadà, després ve Alemanya, al llarg del XIX, són estats en general estats molt petits. L'estat liberal era un estat petit, no tenia competències en qüestions socials, no intervenia en economia. Era un estat que tenia, doncs, tenia un legislatiu, un parlament, tenia un govern amb molt pocs ministeris, tenia jutges, tenia policia, tenia exèrcit, i poc més, un sistema d'instrucció pública relativament petit, quasi res de sanitat, quasi res de seguretat social, i això canvia a partir de, sobretot a partir de la segona meitat del segle XX, o sigui, fa molt poc, fa 50, 60, 70 anys, amb una certa evolució, però canvia sobretot a partir d'aquí, amb algun antecedent, però sobretot a partir d'aquí. A l'estat de la Segona República Espanyola amb l'estat actual, o amb l'estat, amb el que era l'estat espanyol l'any 78, el moment constituent, és molt diferent, és enormement diferent. I aleshores això efectivament té de fer canviar també aquestes relacions federals. Abans, doncs, es deia, doncs, allò, la policia era dels estats i no de la federació. La justícia, pues, estava als estats i no a la federació. L'exèrcit només ho tenia la federació. Les relacions exteriors només les tenia la federació. I això quedava com molt clar. Hi havia dues esferes separades, cadascú era autònom en la seva pròpia esfera i quasi no es comunicaven entre elles. Però, esclar, quan l'Estat comença a tenir que el pressupost de l'Estat, la part principal, el 80%, se'n va amb seguretat social, amb pensions, amb seguros d'atur, amb ensenyament i amb sanitat, doncs això desborda el que són els estats i té d'haver una connexió entre tots. Hi haurà més atur en zones industrials en el moment d'una crisi industrial que en zones agrícoles i al revés en un altre moment, i per tant dins d'un estat, perquè hi ha una igualtat de drets, igualtat de drets socials, doncs hi ha d'haver uns sistemes compensatoris entre uns i altres. I per tant, aquí hi ha un canvi que fa que en aquells elements estructurals que hem dit, aquells cinc elements estructurals que hem dit, s'hi ha d'afegir un altre, i és que hi ha d'haver una col·laboració, una cooperació entre uns estats i altres, i una participació dels estats membres en l'estat federal. I per tant, el federalisme ja no és autonomia de dues esferes separades, la de l'estat central i la dels estats membres, ja no és que cadascú té les seves competències i amb aquestes competències fa el que vol, sinó que és que tenen de col·laborar entre ells, que tenen que col·laborar entre ells. Estan obligats a col·laborar, ja no poden estar separats, i per tant ja no és només el principi d'autonomia el dominant, sinó també el principi de col·laboració i el principi de participació. I aquí és on a Espanya estem molt mancats de política federal, de mentalitat federal. En primer lloc, per una raó, no tenim una institució on les comunitats autònomes participin conjuntament. Habitualment és el Senat, o pot ser el Senat, pot ser una altra institució, pot ser una conferència de presidents. Aquí tenim un Senat que no és un Senat federal, com tots sabem, representa les províncies, no representa les províncies,
són elegits amb circunscripcions provincials, que és molt diferent, i que a més té molt pocs poders, etc. I per tant, la participació de les comunitats autònomes per discutir legislacions que els afectarien amb ells i que acaben portant al Tribunal Constitucional acumulant allà una quantitat d'assumptes que el Tribunal no pot resoldre fins al cap de molts anys, i que en molts casos són assumptes que al Tribunal se li fa fer un paper més d'àrbitre que de jutge, que amb la Constitució a la mà el Tribunal té de fer filigranes per veure com soluciona allò, perquè qui tindrien que haver-ho solucionat abans són els actors polítics. Doncs aquest és un punt central que falta en el sistema federal, en el sistema autonòmic espanyol, no? I en segon lloc, també participació, que n'hi ha una mica, però que n'hi tindria que haver més, en la legislació bàsica que afecta, que limita les competències de les comunitats autònomes. Si hi hagués un Senat en què hi hagués representació de les comunitats autònomes, bé sigui dels parlaments, bé dels governs, jo preferiria que fos dels governs, estil alemany, però que fos representatiu d'aquestes comunitats autònomes, allà es podrien discutir quines són aquesta legislació bàsica, sense donar lloc a sempre queixar-se de que no deixen, de que l'Estat els està laminant competències i tot el joc aquest. Es participaria en l'elaboració d'aquestes lleis. I després, entre administracions, això en el pla legislatiu, i entre administracions, hi hauria també, i que ja n'hi ha, de col·laboració, però és escassa. I després també amb un senat sense canviar, a més en el cas d'Espanya, sense canviar la Constitució, es podrien elegir els magistrats, la part que toca el senat de magistrats constitucionals, es podrien elegir la part que toca com a senat dels organismes del Consell General del Poder Judicial, dels organismes reguladors independents o dits independents. Per tant, hi hauria una major implicació de les comunitats autònomes dins de lo que és l'Estat central, i per tant, si el que s'ha fet molt és descentralitzar competències, i això s'ha fet ja al màxim, ara es tindria que obrir un procés d'integració de les comunitats autònomes en l'Estat, d'integrar-les participant en l'Estat. I en conseqüència, jo crec que aquest és el punt central dels problemes en què es troba l'Estat de les autonomies. Ja que dic que l'Estat de les autonomies, quan es va aprovar la Constitució, no se sabia on aniria a parar, perquè es tenien que anar constituint unes autonomies darrere les altres. Que això s'ha fet molt ràpidament, hi ha que dir. Primer, que tots tinguessin estatuts, això l'any 83 ja en tenien tots, després l'any 92 igualant competències i per tant fent un sistema que fos autènticament federal. Però l'any 2002, ja amb el traspàs de les últimes competències de sanitat, aleshores el que es tenia que fer és això que estava dient, integrar, és a dir, crear un senat que fes un sistema molt més funcional del que hi és. En lloc d'això, es va fer el Plan Ibarretxe per un cantó, l'Estatut de Catalunya per un altre, i de fet, des de l'any 2002, 2003, on vulgueu, els últims 10-12 anys, doncs hem estat perdent el temps en aquest sentit, i encara el seguim perdent, encara que hi ha apostes per part del Partit Socialista, hi ha un projecte des de fa un any de reforma federal en aquest sentit, molt coincident amb això que estic dient. Des del punt de vista del govern, doncs no es mou res, i des del punt de vista de Catalunya el que es demana és un referèndum d'autodeterminació, i en conseqüència aquest és l'atzucac en què es troba l'estat de les autonomies, i el que tindríem que fer un pas endavant és acabar
l'estat de l'autonomia com a estat federal, no hi ha en el pla estructural, que es podrien fer algunes modificacions, sinó sobretot per fer-lo funcionalment més eficaç. Res més, gràcies. Moltes gràcies. Sí, sí, moltes gràcies. A veure, com a estudiós de la política europea, jo intentaré fer un resum, procuraré allargar més d'un quart d'hora, sobre aquest estrany monstre que és la Unió Europea. Com deia Jacques Delors, què és la UE? Un ovni, un objecte polític no identificat, que en certa mesura és una estructura semifederal. La Unió Europea, ja ho adelanto, és més que una organització internacional d'estats, però no és un estat. Jo crec que la qüestió clau, m'hi referiré al final, seria la transformació de la Unió Europea en un autèntic estat. Ja ho veurem. Bueno, jo crec que d'entrada he d'assenyalar tres coses. La Unió Europea està patint en aquests moments una triple crisi gravíssima, econòmica, política i cultural. Una crisi econòmica derivada no només de la crisi mundial del 2008, sinó també d'unes polítiques neoliberals, al meu parer, completament errònies, que tenen un preu social i territorial gravíssim, la fractura entre el nord i el sud d'Europa. En segon lloc, una crisi política, perquè el debat sobre el famós dèficit democràtic de la Unió Europea és real, això no és una ficció. La Unió Europea funciona d'una manera semidemocràtica, moltes decisions es prenen a través de la comitologia, d'una manera molt opaca, molt poc transparent. Són elites burocràtiques i tecnocràtiques les que imposen mesures molt poc controlables. En tercer lloc, hi ha una crisi cultural. Entre europeus encara no tenim un sentit de comunitat política. Ens manca el sentiment de poble europeu. No hi ha un poble europeu. I ningú treballa perquè aquest poble existeixi. Ni les elites ni les opinions públiques. I aquestes tres crisis estan interrelacionades. I si no s'aborden simultàniament, crec que la Unió Europea té un futur més aviat negre. A veure, sobre què és la Unió Europea. La Unió Europea s'ha basat en acords intergovernamentals i en pressions econòmiques d'alguns lobbies. I això ha donat pas a un singular sistema supranacional que no té cap equivalent mundial. En aquest sentit, pels experts en ciència política, és un fenomen extraordinari, fascinant com a objecte d'estudi. Però clar, per la ciutadania no és tan fascinant, perquè els problemes derivats d'una entitat que funciona cada cop més malament, si hi ha una unió de 15 no rutllava massa bé, una de 28 funciona fatal amb els mitjans que tenim. A veure, d'una banda, la Unió Europea és veritat que disposa de poders propis, cedits pels estats, gestiona els seus recursos pressupostaris limitats, però els té, obliga amb les seves decisions en els seus àmbits competencials. D'altra banda, la Unió Europea no té el monopoli de la violència legítima, no existeix un exèrcit europeu, no existeix una policia europea, no té un veritable govern d'origen parlamentari o popular, no existeixen partits europeus, no recapta impostos directament. En definitiva, no tenim una autèntica comunitat política basada en drets inherents a una ciutadania comuna. En altres paraules, hem creat una entitat híbrida que no és ni una confederació ni una federació. La Unió Europea pateix, des del punt de vista institucional, una doble confusió, tant des del punt de vista de la divisió horitzontal de poder com des del punt de vista de la divisió vertical del poder. M'explico. No tenim una autèntica divisió horitzontal de poders, no tenim un autèntic govern europeu, ni un estricte Parlament Europeu, tot i que el que tenim té el nom de Parlament Europeu però amb moltes mancances. Ni un autèntic poder judicial. No tenim un govern perquè la Comissió és una caricatura d'un govern europeu. Els que manen són les institucions
intergovernamentals. El poder el tenen els dos consells, el Consell Europeu i l'antic Consell de Ministres, avui Consell de la Unió, que alguns diuen que s'assembla una segona cambra, s'assembla una mica al Bundesrat, en part és veritat, però en definitiva, a través dels dos consells, els governs tenen un poder molt gran. I aquesta fase de replegament nacionalista i intergovernamental els dona un protagonisme cada cop més gran. D'altra banda, és veritat que el Parlament Europeu ha augmentat significativament les seves competències, no ho nego, però també és veritat que moltes competències sobre certes matèries la veu del Parlament Europeu és nul·la o mínima. Pensem en qüestions fiscals, socials, defensa, exteriors. Aquí no opera com un Parlament normal. D'altra banda, el Parlament Europeu, i això és inversemblant, no té iniciativa legislativa. El monopoli de la iniciativa legislativa, el monopoli ho té la Comissió, no el Parlament Europeu. I un petitíssim apunt sobre el poder judicial. És veritat que el Tribunal de Luxemburg ha fet una jurisprudència molt integradora. En els últims anys, al meu parer, massa neoliberal, però és veritat que molt, molt integradora. Però, per exemple, el Tribunal de Luxemburg pot ficar algú a la presó? No, amb això s'ha dit tot. És a dir, és que està clar, no? No s'assembla a un Tribunal Suprem d'un estat. En definitiva, la Unió Europea es basa en tractats internacionals. Això Francesc és jurista, segurament potser després voldrà intervenir sobre això. Però jo crec que la Unió Europea no té una autèntica Constitució. És que des del punt de vista jurídic, la diferència entre un tractat i una Constitució és bastant clara. Un tractat és un document internacional, una Constitució és un document intern. És veritat que l'Europa té una Constitució material, en sentit molt ampli. El projecte de fer un tractat que instaurava una Constitució per Europa, va ser, a banda que va fracassar, va ser un intent formal, nominal, però tampoc era una autèntica Constitució. Perquè és que, si ens agafem la paraula seriosament, tenir una Constitució vol dir tenir un estat. I això de moment és impossible. D'altra banda, la paraula Constitució de moment ha quedat totalment arxivada per la Unió Europea. A veure, sobirania, tot i que és un concepte mític i real al món actual, però la Unió Europea no té un lloc concret d'autoritat suprema. No hi ha un actor hegemònic, tot i que és l'eix franco-alemany, ara l'Alemanya de la Merkel, sí, però això, diguem-ne, són elements fàctics, d'altra banda, relatius. Jurídicament no hi ha un centre sobirà. Coacció, la Unió Europea no té forces armades, no té policia. Territorialitat, encara no sabem fins a on arribarà la Unió Europea, és un procés inacabat, sempre obert. No sabem quines seran les fronteres definitives de la Unió Europea, si és que es pot parlar de definitiu en aquest sentit. Però també us citaré una petita broma que va explicar en una ocasió Prodi quan era president de la Comissió. Quan s'estava parlant això, no seria ja hora de que la Unió Europea fixés els límits de la Unió Europea? No, jo crec que encara no ha arribat el moment. I Prodi va dir, a veure, és que si no les fixem, Corea del Nord, la Unió Europea podria arribar fins a Corea del Nord? I va dir, home, Romano, no et passis, Corea del Nord no. S'està clar que Corea del Nord no. Però a partir d'aquí, fins on? Ja no queda molt clar, eh? Rússia és Europa, podria entrar algun dia, no? Clar, hi ha la part de Rússia Europea o no. En fi, la qüestió de la territorialitat queda oberta. Càrrecs centrals. La Unió Europea no té una jerarquia establerta en aquest sentit. Legitimació. Tenim seriosos problemes cívics de legitimació de les institucions. Per veure l'ampolla mig plena. La Unió Europea administra el seu pressupost, convoca eleccions, regula el mercat i la moneda, genera polítiques públiques, produeix béns i serveis, coopera comercialment amb països tercers, participa en missions humanitàries internacionals, és una comunitat de dret que és superior al dels estats. O sigui, alguns elements de federalització sí que existeixen. D'una banda, no és una, per exemple, la Unió Europea s'assembla més a una confederació que no pas a una federació, però tampoc és una confederació en sentit estricte, perquè les confederacions normalment posen en comú, per exemple, les seves forces armades. La Unió Europea ha decidit delegar alguns, la majoria dels estats de la UE, perquè tenim alguns països neutrals, ha decidit delegar la seva defensa en l'OTAN. L'OTAN és una entitat no només europea, i tots sabem que està dirigida pels Estats Units d'Amèrica.
Per l'altra banda, hi ha alguns procediments federals, l'efecte directe del dret comunitari, el principi de subsidiarietat, i així successivament, el fet que les competències no recollides pels tractats són dels estats, aquest és un típic principi federal. Per concloure, a veure, anem per pams. Ja sé que, de moment, pensar en la possibilitat d'un estat europeu és absolutament quimèric, però el que cada cop és més evident que necessitem és un govern econòmic europeu. És a dir, necessitem tenir un tresor europeu, és a dir, un ministre d'Hisenda europeu, s'ha de canviar totalment el Banc Central Europeu per assimilar-lo a la Fed nord-americana. En tercer lloc, s'haurien de crear els eurobons, mutualitzar el deute i crear una agència europea del deute. S'haurien de coordinar i harmonitzar les polítiques fiscals. S'hauria d'augmentar, i molt, el baixíssim pressupost comunitari. I en cinc llocs s'haurien d'establir impostos a les transaccions bancàries. Això per fi s'ha aprovat. En definitiva, un govern econòmic que reunís totes aquestes característiques permetria anar en la bona direcció. No hi ha determinisme entre economia i política, però un govern econòmic, com a mínim de l'àrea euro, ajudaria molt cap a la federalització. A llarg termini no podrem mantenir una moneda comú sense una estructura política de recolzament. Quan alguns polítics europeus, molts, perquè això sona bé, els de l'establishment, diuen retòricament que volen més Europa, sincerament no entenc què volen dir. Perquè més Europa, per mi, significa el federalisme. Significa una paraula tabú, Estats Units d'Europa. És que si no, no ho entenc. Aquest hauria de ser el desenllaç lògic. Però per alguns això seria terrible, el terrible superestat europeu. Però, en fi, el terrible superestat europeu ens arreglaria de sobte tots els problemes que avui té la Unió Europea, els problemes polítics. A veure, veiem els avantatges. Resoldria la qüestió de la legitimitat. L'actual Unió Europea descansa fonamentalment en una legitimitat funcional. La Unió Europea és acceptada quan és acceptada pels seus resultats, pels beneficis. Un estat europeu descansaria en el principi de la sobirania popular. En segon lloc, un estat europeu permetria donar pas a una autèntica divisió horitzontal de poders. Tindríem un autèntic executiu, un autèntic legislatiu i un autèntic judicial. En tercer lloc, permetria racionalitzar la confusa distribució de competències amb tècniques federals, entre el que pertoca a la Unió i el que pertoca als estats. En quart lloc, suposaria tenir un govern econòmic i fiscal seriosament, amb un fort pressupost, amb impostos europeus, amb compensacions interterritorials més intenses que les que tenim avui. En cinquè lloc, podria harmonitzar els tan desiguals sistemes de welfare state, d'estat de benestar que tenim. En sisè lloc, donaria pas a la conformació d'un autèntic espai de competició i debat polític en veritables partits europeus, que es disputarien un govern europeu. Si existís un president europeu i un govern europeu, ja veurien vostès com de seguida naixerien autèntics partits europeus. Els que tenim ara són purament virtuals. Els europartits són de paper, no existeixen, són purament virtuals. En setè lloc, permetria integrar federalment cossos diplomàtics, forces armades i cossos policials. I en vuitè lloc, la Unió Europea com a estat hauria de tenir representació única a les organitzacions internacionals, a la ONU, al Fons Monetari Internacional, al Banc Mundial, a l'Organització Mundial del Comerç i així successivament. En conclusió, fins ara només s'han provat, s'han assajat estratègies econòmiques funcionalistes i acords intergovernamentals. Potser ja seria hora de canviar d'estratègia i confiar una mica més en la gent, en el poble. S'hauria de fer un esforç per crear un nosaltres, per no seguir delegant en les elites polítics el monopoli d'un procés que ens està portant a un carreró sense sortida. Els tractats parlen d'una ciutadania europea, que és una ciutadania derivada, però completament buida. El més interessant del projecte de crear un poble europeu, i això entronca amb reflexions que ha fet el professor Leclerc, seria que un poble europeu, per definició, hauria de ser un poble postnacional.
És a dir, un poble construït exclusivament sobre bases cíviques, no sobre bases ètniques, amb valors pluralistes i solidaris, valors que arrenquen de la Il·lustració, i s'hauria de recuperar el millor que té la nostra tradició europea, que és l'estat del benestar. En definitiva, la construcció europea, i acabo, només pot progressar si es combinen dos factors: un major grau de democràcia i una assumpció cívica paneuropea. Per tant, no és la reforma institucional que s'haurà de fer, no és suficient. S'ha de crear també un llavors, però amb una proposta clara, engrescadora. La proposta dels Estats Units d'Europa, que defensem poquíssims, s'hauria de projectar més, perquè oferiria un objectiu polític clar i podríem tenir aleshores una situació molt millor que la que tenim. Moltes gràcies. És que avui tenim un programa molt dens i tenim molta feina per davant. En Leclerc ha establert un programa moral per desenvolupar, en Francesc ha proposat un autèntic pla funcional perquè diu que el legal està bastant desenvolupat a Espanya, però també el Cesario ens ha dit el programa polític que tenim a Europa. És a dir, que programa moral, programa funcional, programa polític. Tenim molta feina a fer, els federals. Us dono la paraula. Si algú vol fer alguna intervenció, fer alguna pregunta a algun dels ponents, endavant. Jo voldria preguntar si... Tenim un petit problema, perquè si no estàs en el micro, el traductor no li pot traduir al professor Leclerc. Si no t'importa, us acosteu, perquè si és ell t'entendrà, i en cas de que vulguis adreçar-te al professor Leclerc serà més fàcil perquè el traductor li podrà fer la... És una cosa molt elemental. Al professor Leclerc una pregunta que no tiene mucho que ver, digamos, con los planteamientos filosóficos morales que él ha hecho, pero que me interesa a la hora de hablar aquí en Cataluña. Realmente, cuando el referéndum en el Quebec era inminente y se pensaba que podían ganarlo los nacionalistas, se fueron muchas empresas económicas de Montreal a situarse en otras ciudades canadienses. Ça va comme ça? Ah, oui. Ben, lors du premier référendum, c'est vrai que certaines compagnies sont parties, mais on avait prédit un exode des sièges sociaux, mais les choses ne se sont pas réalisées comme ça. D'une part, bon, il faut savoir qu'à l'époque, le premier référendum portait sur un mandat de négocier une entente qui serait elle-même assujettie à un autre référendum. Alors, on n'avait pas une date butoir d'accession à la sécession. Mais malgré tout, c'est vrai que certaines compagnies sont parties. C'est plutôt la communauté anglophone qui, elle, est partie du Québec. Mais on n'a pas assisté à l'exode massif, d'autant que ces entreprises-là vendent à 8 millions de consommateurs québécois. Et donc, ça n'a pas eu l'effet catastrophique attendu. Bueno, para el profesor Rodríguez, ¿valdría la pena pagar el precio de una separación de Inglaterra con tal de tener un Estado federal europeo? Porque seguramente los ingleses romperían. ¿Valdría o no valdría la pena? Es una pregunta difícil de contestar. En primer lugar, porque creo que no todos los británicos son euroescépticos o eurofobos. Hay bastantes británicos que son partidarios de seguir vinculados a la Unión Europea. En segundo lugar, si Cameron cumple la promesa que ha hecho, es decir, primero Cameron tiene que ganar las elecciones del año que viene. Ya veremos. Si las gana, él se ha comprometido a organizar un referéndum. La maniobra es muy arriesgada. Él dice que votará sí al mantenimiento de la Unión Europea.
pero la opinión pública está muy dividida y además está, yo creo, muy manipulada por los tabloids que han generado una distorsión, una percepción muy distorsionada de lo que es la Unión Europea, aunque es verdad que la Unión Europea funciona muy mal. Es verdad que los británicos han sido siempre vistos como el submarino de los Estados Unidos en Europa para que la Unión Europea no pueda integrarse más desde el punto de vista federal. El general de Gaulle, por ejemplo, que él hablaba de la Europa de las patrias, él entendía por eso la Europa de los Estados, vetó dos veces el ingreso del Reino Unido en la antigua Comunidad Económica Europea. Es impredecible saber si los británicos optaran por irse, algo que tendría un coste muy alto también para ellos, y la mayoría de las empresas británicas y de la City no está por la labor, pero en el supuesto de que los británicos decidieran hacerlo mayoritariamente, yo creo que muy pronto se arrepentirían y tendrían que buscar fórmulas de reacercamiento. Pero en el supuesto de que lo hicieran, no sé si eso acabaría favoreciendo a los federalistas europeos. A lo mejor sí, a lo mejor no. No tengo una respuesta precisa. Lo que yo sí creo es que el área euro necesita una dosis de integración mucho mayor. Y los tratados lo permiten. Existe el Tratado de Lisboa, habla de las cooperaciones reforzadas. ¿Por qué no utilizamos ese instrumento? Y al menos un gobierno económico, por favor. Un gobierno económico. Esto es urgentísimo. Para salvar el euro y para evitar esta ruptura brutal entre la Europa del Norte y la Europa del Sur. Por tanto, al menos un gobierno económico del área euro, con británicos o sin británicos, esto no es esencial en estos momentos. Por tanto, mi respuesta es doble, para recapitular. El caso británico es muy impredecible, pero al margen de él, creo que la Unión Europea y específicamente la Europa continental integrada en la UE y específicamente los países del área euro necesitan un gobierno económico cuanto antes, pero ya, vamos. ¿Alguien más? Acércate, por favor. Jo, sí, voldria plantejar una qüestió que m'ha suscitat la conferència del professor Leclerc, que és que des del federalisme, des d'aquest punt de vista moral que ells han plantejat, és interessant, perquè jo entenc que nosaltres en aquests moments estem davant d'un repte una mica més complicat que el que s'ha plantejat aquí, és a dir, el tema federalista Espanya, el tema federalista Europa, el tema que podria ser de l'organització del que es diuen els governs locals. És a dir, estem davant d'una situació de federalisme en cascada, amb la qual, si és difícil organitzar-se el federalisme a partir d'un sol nivell, és a dir, la complexitat que comporta poder organitzar i fer el repartiment competencial i de tota mena, es multiplica en la mida que com a mínim intervenen tres, si no quatre, podríem dir, institucions. Europa, els estats, les administracions, les autonomies i l'administració local. Aleshores, la perspectiva moral, d'alguna forma, és una eina que permet abordar en tots aquests casos la cosa. Ara, també una pregunta que volia fer-li és com aquests plantejaments que ell fa es poden positivitzar, que jo crec que és aquí on està el problema, és a dir, la reflexió podríem dir moral, ètica i de tipus filosòfic després ha de tenir una concreció i és quan evidentment apareixen els problemes que ens trobem aquí. Aleshores, qualsevol dels ponents m'agradaria pues, que poguessin opinar sobre aquesta qüestió. Écoutez, la première chose, c'est une phrase d'Alexis Tocqueville que j'avais prise en note parce que... Moment, monsieur Leclerc. Oui. Oh. Debout. Comme ça? Approchez-vous, okay. Oui. Approchez-vous des micros. Oui. Alexis Tocqueville disait qu'une idée fausse, mais claire et précise, aura toujours plus de puissance dans le monde qu'une idée vraie, mais complexe. Alors, il se peut fort bien que la posture morale que j'ai présentée ait plus de succès. Mais encore faut-il commencer par la défendre. Alors, je m'en tiens au point de vue au Canada,
Mais le type de discours tenu par les fédéralistes à l'époque pour garder le Québec à l'intérieur du pays était d'une pauvreté intellectuelle déroutante. Il y a moyen de vendre un pays autrement qu'en disant que vous allez perdre les Rocheuses ou que c'est le plus beau pays du monde, comme disait Jean Chrétien. C'est une façon imbécile de s'adresser à l'intelligence des électeurs. Alors, je pense que il faut quand même tenter la chance du discours. Maintenant, chaque fédération est contingente. Je vous parle aujourd'hui et je suis confortable parce que le PQ a été balayé de la carte aux dernières élections. S'il avait remporté des élections majoritaires avec la charte des valeurs québécoises qui était marquée par la xénophobie puis l'islamophobie, je serais beaucoup moins pharo aujourd'hui, beaucoup moins enthousiaste. Et vous, vous êtes dans une situation où, semble-t-il, l'appui à la souveraineté est sans commune mesure avec ce qui existe au Québec. Je suis pas devin, mais je pense que, comme au Canada actuellement, une partie du problème espagnol me semble se fonder sur le déficit fédéral des institutions de l'État central. Notre propre Sénat ne représente personne. Notre système uninominal à un tour, notre système électoral, favorise des grands partis qui sont sous la férule du pouvoir exécutif en raison de la discipline de parti, comme en Espagne, où vous avez aussi une démocratie parlementaire, un régime parlementaire. Et tout ça fait qu'à l'intérieur des parlements, j'imagine espagnol comme au Canada, il n'y a aucune place pour un discours pluriel. À l'intérieur du Canada, par exemple, même les députés conservateurs qui viennent de différentes régions sont expulsés du parti s'ils émettent un point de vue qui n'est pas conforme à la doxa du parti. Et je pense qu'on peut commencer par dénoncer cette institutionnalisation d'une espèce de présidentialisation des premiers ministres. Et je pense que, évidemment, j'admets que quand la boule se met à rouler, comme ça semble être le cas en Catalogne, c'est très difficile de réintroduire, d'insuffler un peu, de tempérer les débats. Mais comme je dis toujours, moi, au Québec, le meilleur moyen de s'assurer que les Québécois renoncent à l'indépendance, c'est qu'ils la fassent. Et ils vont voir combien leurs fantasmes sont loin de la réalité de ce qu'ils vont vivre. Évidemment, ce n'est pas une solution pour la Catalogne, mais c'est la... Comme je vous ai dit, il faut encore défendre un point de vue, puis dénoncer des choses à l'intérieur même du système, c'est pas une réponse très satisfaisante, mais je suis juste un pauvre intellectuel. M'ha semblat, es pot parlar en català, no? M'ha semblat molt interessant la intervenció del professor, perquè aquí, jo no sé si estaran d'acord, en l'opinió pública, les persones que surten a defensar alguna cosa que no sigui nacionalisme, ho fan en nom de la comptabilitat. És la nostra bandera. O sigui, si jo sóc federalista, la meva bandera és un llibre de comptes. Que si perdem, que si guanyem. Perdó, això és el fracàs total. O sigui, moralment estem derrotats. Jo no vull sentir parlar de comptabilitat. No sóc comptable. No és el meu negoci, això. Jo vull sentir parlar de persones, de solidaritat, de projectes, i per tenir credibilitat i per tenir confiança s'ha de tenir el que vostè ha explicat, és a dir, uns valors ètics per començar. Algú em dirà, oh, els valors ètics no donen resultats per les eleccions pròximes. Exactament, els valors ètics donen resultats dintre de 10 anys. Potser jo ja no hi seré aquí. Però si no comencem avui, els 10 anys els començarem a comptar el dia que tindrem valors ètics. Jo en aquest país he vist grups, ara que estem reunits aquí, quan jo estava a la clandestinitat contra el franquisme, ens reuníem grups que eren molt més petits que aquests. Vam guanyar, teníem ètica, teníem una moral. Ens consideràvem gent més decent que la dictadura. Aquesta era la nostra primera carta. Vam tardar molts anys, també s'ha de reconèixer.
vam tardar masses anys, s'ha de reconèixer, però sense aquella gent que va començar amb valors ètics, no venia una democràcia després, venia una segona guerra espanyola. De manera que jo 100% crec que s'ha de parlar de valors ètics. Claro que hem de conèixer els instruments, les eines jurídiques, les eines econòmiques per treballar. No sóc un ingenu, no vinc a fer poesia. Però sense el discurs ètic, sense tenir realment una convicció moral de dir en això som superiors, amb això estem defensant de debò el que és la llibertat de la persona, amb això som realment democràtics, si no tenim aquesta convicció i l'expliquem, no tenim res. No donarem el primer pas. Això és el que penso. Écoutez, je ne peux faire qu'abonder dans le sens de monsieur. Et l'exemple de ça, par exemple, c'est qu'au Canada, par exemple, le premier ministre actuel a prôné ce qu'il appelait un fédéralisme d'ouverture, au terme duquel il y avait un désengagement de l'État fédéral et puis des paiements de péréquation, des transferts financiers plus élevés aux provinces sans condition. Alors évidemment, c'était une logique autonomiste par excellence, par opposition à la posture des libéraux à l'époque où ils investissaient de l'argent dans des secteurs de compétences provinciales. Et là, il y avait une lutte. Sauf qu'étrangement, ce dont on s'aperçoit, c'est que l'attachement pour le Canada sous le fédéralisme d'ouverture périclite lendemain. Parce que précisément, il n'y a pas de vision éthique proposée à la population. Les gens ont soif de plus que simplement d'économie. On voit, il y a des mouvements de protestation. Je pense à des mouvements qui ont été mis en branle par des autochtones, des environnementalistes, à cause de l'exploitation pétrolière effrénée. Mais l'argument selon lequel ça bénéficie à l'économie, ça a des limites. À un moment donné, je crois que même les Québécois préféreraient avoir quelqu'un de la trempe du père Trudeau, là je ne parle pas du fils, mais du père Trudeau, quelqu'un qui propose quelque chose qu'on peut aimer, qu'on peut haïr, mais sur lequel on doit prendre position, puis se définir soi-même. Et je pense que vous avez raison. Les valeurs éthiques sont au cœur du débat. Sinon, on se perd soi-même. És pel professor Leclerc. Jo tinc la impressió que una separació del Quebec, una independència del Quebec respecte al reste del Canadà, provocaria una situació molt negativa per la pervivència de la llengua francesa a la resta del Canadà. I jo la meva pregunta és fins a quin punt els nacionalistes quebequesos són conscients d'aquesta situació. Perquè, clar, un dels arguments dels quebequesos és defensar la llengua, defensar la francofonia, però potser sí que això ho aconseguiria al Quebec, però què passaria amb les minories francòfones de les altres províncies? Ho dic això perquè, m'allargo una mica, si pensem en el català, ens trobem en una situació molt semblant. Quina seria la situació del català en cas de separació doncs, a València, a les Illes o als Pirineus Orientals? Exactament, crec que és molt d'actualitat. Ben, je crois que monsieur a résumé la situation. C'est une préoccupation très grande parce que ailleurs qu'au Nouveau-Brunswick, dont la population est quand même à 35% francophone, des chances qu'au Nouveau-Brunswick ça survive, mais on voit déjà qu'il y a une détérioration de l'apprentissage du français dans les autres provinces, même si les écoles d'immersion sont très populaires, curieusement. Mais ce virage-là, il a été fait, je dirais, dès la Révolution tranquille, à partir du moment où on a cessé de s'auto-identifier comme Canadien-Français et qu'on se définit maintenant comme Québécois, c'est pas simplement une transformation sémantique. Il y a aussi un rétrécissement de l'étendue du fait francophone au Canada et c'est le destin du Québec français qui est déterminant pour les nationalistes. Ce n'est pas une priorité, il faut bien en convenir. Le sort du reste des francophones ne fera pas plier la volonté des nationalistes québécois d'accéder à l'indépendance si ça devait se faire un jour.
Bé. Bueno, jo he trobat molt interessant totes les intervencions amb els vostres nivells, com s'ho ha repartit. Només com a tema previ, recordar que Federalistes d'Esquerres organitzem el dijous al Palau Macaya, al passeig Sant Joan número 108, a les 7 de la tarda, aquest dijous d'aquesta setmana, la presentació que fem del grup de treball que és el federalisme Europa i el món, perquè ho tingueu present, que també intervindrà el professor Leclerc. Jo tenia una pregunta, un parell de preguntes que fer, que a mi pel tema tant el Quebec com pel tema català i també per un tema europeu que faré relació ara, que faré menció, em preocupa molt el tema que vostè ha mencionat de les llibertats individuals, perquè sembla que és un tema, la llibertat és un tema fonamental, la llibertat individual, i no se'n parla, no està el debat polític aquí mateix a Catalunya, no l'hem tingut amb aquestes eleccions europees que se n'ha parlat de tot, però no s'ha parlat molt poc d'Europa i de fet les decisions s'han pres sobretot en temes catalans o en temes estatals en tot cas. És el tema del respecte també a les minories. Aleshores, a veure, hi ha dues preguntes. Una, com es va resoldre o com s'ha anat resolent, perquè tot són diferents processos, al Quebec la cohesió social una vegada passats els dos referèndums. També el fet de que, clar, de que es va votar a nivell, diguem, els ciutadans canadencs que eren residents al Quebec, entenc que és això. I després, bueno, en tot cas, jo ho elaboraré més amb les lleis de claretat. Aquesta és una de les qüestions. I pels temes de que el nacionalisme extrem porta, com vostè també ha dit, a situacions totalitzadores, diguem, posicions totalitàries. I, de fet, a dins de la Unió Europea tenim els casos, un cas, bueno, hi ha tres casos, als estats bàltics, on hi ha persones nascudes en allà que, com són d'origen rus, no tenen cap dret. Tenen un passaport, però que és un salvoconduct, però no tenen drets polítics, no poden ser funcionaris. Jo mateix jo sóc antic funcionari de la Unió Europea. Clar, i això és un tema molt esgarrifós, pensar que amb aquesta situació federalitzant de la Unió Europea, doncs no, aquests ciutadans no tenen cap dret. Entre els tres estats bàltics són quasi un milió de persones que són d'origen rus i no tenen drets polítics i estan a dins de la Unió Europea. Clar, que el sistema federal o federalitzant de la Unió Europea, això, jo crec que a més això és contrari al dret comunitari, perquè no se'ls estan respectant uns drets mínims. No tenen dret a opositar als seus estats per ser funcionaris, per exemple. No sé, es podria elaborar molt més. Gràcies. Necessari. Jo crec que és interessant. Tu, des d'una perspectiva europea, sí, tant, i tant. Sí, perquè no és que sobretot que fa anys em vaig ocupar de transicions postsoviètiques. A veure, el cas dels tres països bàltics, el problema és especialment punyent a Estònia i a Letònia. Lituània no. En primer lloc perquè Lituània té una minoria russa minúscula i Lituània ha reconegut absolutament els drets de ciutadania. Estònia ha suavitzat les condicions per ser ciutadà del país i això fa que en aquests moments els ciutadans estonis d'ètnia russa sense plens drets siguin cada cop menys. Molts estonis ètnicament russos finalment s'han nacionalitzat i no és difícil. El problema més greu està a Letònia, tot i que també han suavitzat una mica la llei. De fet, ara la legislació letona demana un coneixement bàsic de la llengua, jurar la Constitució i uns coneixements bàsics d'història. No sembla gaire difícil. Podríem discutir si això és admissible o no, però en tot cas ara el problema material tècnicament ja no és tan greu com fa anys. És veritat que la situació és molt anòmala a la Unió Europea i no entenc com això encara no s'ha resolt després de tantíssims anys. Però alguns letons ètnicament russos ja ho han acceptat. Ens hem de recordar que són 100.000. En total són mig milió, però 100.000 ja s'han nacionalitzat, ja són letons. Especialment els que són, diguem-ne, d'edat mitjana o més joves. És la gent gran, sobretot, la que no ha volgut. Alguns diuen perquè mantenen les pensions de Rússia o perquè tenen familiars a Rússia i no han volgut nacionalitzar-se o no dominen la llengua letona i coses d'aquestes. És veritat que el govern no ha donat gaires facilitats, però ara s'ha vist obligat a modificar la llei. És l'última notícia que he tingut. Però en qualsevol cas és una anomalia que 300.000 crec que són letons i 100.000 estonis
Èndicament russos encara no gaudeixin de plens drets polítics. Els civils sí que els tenen, però plens drets polítics no. Això és una anomalia a la Unió Europea, li reconec completament, i això evidentment no pot ser. Aprofitant que tenen la paraula, volia fer una petita reflexió a propòsit de la intervenció del professor Leclerc, que és la següent. No és una pregunta, és una reflexió. Jo crec que és una reflexió quimèrica, però en fi, m'agradaria fer-la. És a dir, jo propugnaria la privatització de les identitats nacionals. Així com s'ha aconseguit amb les creences religioses i l'orientació sexual, tant de bo algun dia poguéssim escollir les nacionalitats que vulguem. 2, 3, 4, 10 o cap! És a dir, a mi el que m'interessa és la ciutadania europea, no la nacionalitat catalana o espanyola, per exemple. A un representant polític, jo no li demano si és catòlic o budista, si és homosexual o heterosexual. No m'interessa. I no m'interessa si és català o espanyol. Jo l'evaluaré pel seu programa i sobretot pels seus actes. I permeteu-me que acabi amb una petita anècdota personal. Fa moltíssims anys, els anys 80, els anys de l'hegemonia pujolista, jo aleshores col·laborava molt en els diaris i vaig voler fer un article, finalment no el vaig fer, però estava disposat a publicar-m'ho, que era... jo vull ser governat a Catalunya per Berlinguer, és a dir, no per Pujol, per Berlinguer, i aleshores era molt admirador d'ell. És a dir, prefereixo un italià com Berlinguer amb qui sintonitzo que no pas amb Pujol. Per què m'he de sentir solidari amb Pujol? Perquè és català? És un argument absurd. Jo vull que em governi Berlinguer perquè és un senyor d'esquerres amb el que estic d'acord. Finalment no ho vaig fer. Però, explico aquesta tonteria per una mica per posar un exemple a la idea que jo volia fer. Tant de bo algun dia els ciutadans europeus poguéssim escollir tenir 1, 2, 3, 4 nacionalitats o cap d'elles, o ser agnòstics o ateus, també en qüestions nacionals. Un comentari que volia fer, potser pel francès i també pel senyor Leclerc. Espanya, ara cada vegada n'hi hauran més de federalistes, ja veureu. Ara en sortiran molts. No, i a més ens hem d'alegrar, no? L'últim debat que va haver, UPyD ja s'apuntava, Ciutadans jo crec que també està molt a prop, però ara hi ha un problema, perquè ara serem cada vegada més, però començarem a tenir certes discrepàncies. Una discrepància interessant, que no és baladí i que a més és molt significativa, és el famós principi d'asimetria o no asimetria. Aquí a Espanya, senyor Leclerc ja ho sap, però bueno, jo li comento, doncs clar, hi ha autonomies històricament més significades, com el País Basc o Catalunya o inclús Galícia, i es debat si el federalisme ha de ser realment simètric, igualitari o asimètric. Quina és la tolerància de l'asimetria en una federació? Com quan es pot ser asimètric? És, per exemple, si fos un problema de llengua, probablement no hi hauria problema, perquè clar, la gent que té doncs, la seva llengua, diguéssim, en el seu estat, doncs està, però quines asimetries més són tolerables? Je vais répondre à ça, puis je reviendrai peut-être à ce qui est... En fait, je vais répondre en premier. Pour ce qui est du droit de voter au Québec, il suffit, si on est citoyen canadien, d'avoir résidé pendant 6 mois dans la province. La résidence peut se prouver par un compte de taxes, un compte d'électricité, des choses comme ça. Il y a toujours la crainte de se faire voler le référendum ou de se faire voler une élection par des étudiants étrangers. Mais jusqu'à date, cette norme-là, elle est tout à fait équivalente à celle qu'il y a dans les autres provinces, une résidence d'environ... Ça varie, en fait, il y a des provinces qui exigent 12 mois de résidence. Mais, donc, tout le monde peut voter, c'est la première chose. La deuxième, à propos du respect des droits individuels, il faut bien savoir qu'au Canada, la dernière guerre entre deux États date de 1812. On est dans un État extrêmement pacifique, où la crise d'octobre de 70, où l'armée est venue dans la province, ou la crise d'Oka en 90, où l'armée est venue en raison de problèmes avec les Autochtones, ce sont des cas limites. Lorsque le FLQ a tué ses otages, la totalité du Québec était outrée. Donc le danger d'une violence politique ou d'une violation des droits de la personne paraît relativement... minime, mais le problème, par contre,
c'est que si le Québec faisait une séparation dans l'illégalité parce qu'il ne répond pas aux critères du droit international justifiant une sécession, ce serait une entreprise de fait et non de droit. Il faudrait qu'il construise son propre contrôle du territoire. Or, bien évidemment, il y a des communautés anglophones qui soutiennent que ce qui est vrai pour le Québec, ce qui est vrai pour le Canada est vrai du Québec. Alors, si le Canada est divisible, le Québec l'est aussi. Pour ce qui est des communautés anglophones enclavées autour de Montréal, ça pose moins problème. Mais très sérieux problème pour le Québec, c'est que, comme vous le savez peut-être, 95% de la population canadienne, ça vaut aussi pour le Québec, est située dans les 100 premiers kilomètres au nord de la frontière américaine. Tout le reste est un univers largement dominé par les Autochtones. Or, à 97 % les CRI dans le nord du Québec avaient voté contre le référendum en 95 et les choses n'ont pas changé. Et ça, c'est une réalité très sérieuse. Si les CRI du Québec décidaient de rester au Canada dans l'éventualité d'une sécession du Québec, ce genre de problème pourrait se poser. Est-ce que le Québec pourrait attenter à la liberté de ces gens-là, ben, je me dis, écoutez, le Québec, on a la Sûreté du Québec, un corps de police, on n'a pas d'armée, on n'a rien. C'est de la politique fiction. Mais pour revenir à la question de la symétrie, ben, évidemment, on a toujours plaidé que le Québec devrait avoir un statut asymétrique. Et dans les faits, quand on regarde même le texte de 1867, il y a une certaine forme d'asymétrie. Le fait que le bilinguisme, ce soit au Québec, devant les tribunaux canadiens et les tribunaux québécois, il y a une disposition méconnue qu'on aurait pu utiliser, que je pense que certains constitutionnalistes ignorent quand ils ne sont pas au Québec. C'est un article 94 qui dit « Le fédéral peut, s'il a l'accord des provinces autres que le Québec, légiférer en matière de propriété de droit civil. » Propriété de droit civil, c'est la grande compétence des provinces. Et donc, une forme d'asymétrie, c'est possible. Ce pourquoi ça ne se réalise pas tient beaucoup plus au mythe fondateur de l'État canadien. Les Québécois, lorsqu'ils revendiquent un statut asymétrique, s'appuient sur le fait que la Constitution fédérale de 1867 est un pacte entre deux nations, la nation anglaise et la nation canadienne-française. Chez les Canadiens anglais, le mythe fondateur de l'État canadien, c'est ce serait un pacte entre des colonies qui désirent s'associer ensemble et créer un nouvel État national qui disposerait d'un certain nombre de pouvoirs. Autrement dit, le principe de l'égalité des provinces est tellement puissant au Canada anglais qu'il s'objecte même à ce qu'on reconnaisse dans l'accord du lac Meech en 1987, l'accord de Charlottetown, où peut-être vous vous souvenez, pour ceux qui connaissent un peu le droit constitutionnel, on avait tenté d'inscrire dans le préambule de la Constitution que le Québec était une société distincte. Et on a fait dire au Canada anglais des débilités. On avait dit que le Québec pourrait forcer les femmes québécoises à retourner à la maison pour avoir des enfants, pour protéger d'une stupidité démentielle. Et au fond, c'était simplement une clause interprétative. Ça ne donnait aucun pouvoir substantiel. Au contraire, l'accord disait que cette clause-là n'allait pas augmenter les pouvoirs, et pourtant, ça a été refusé. Alors, le refus de la symétrie tient beaucoup plus à des considérations d'ordre purement politique que des considérations d'ordre juridique. Il n'y a rien sur le plan constitutionnel qui interdirait l'introduction d'une forme de symétrie. Francesc, comenta't una miqueta més. Bueno, sí. De fet, aquí a Espanya ja som un federalisme amb asimetries. Ara, amb asimetries en allò que són fets naturals o històrics. I aleshores doncs, ens trobem, primer, el tema de la llengua. Hi ha cooficialitat lingüística en les comunitats autònomes on hi ha aquesta cooficialitat, inclús en algunes, amb una part a Navarra, doncs, hi ha cooficialitat
en la part nord de Navarra, que és la part d'influència basca, i no en la part de l'Ebre, de la part de la Ribera, que és al sud. I inclús a València també hi ha una zona, la zona de Requena, que no hi ha la doble oficialitat de català i castellà. O sigui, primer, en qüestions lingüístiques som asimètrics. Segon, en qüestions de dret civil, en el qual s'ha conservat allò que no es va conservar en el moment de fer-se el Codi Civil, la codificació civil, unificant tot el dret civil a final del segle XIX, doncs s'ha conservat, inclús s'ha ampliat a València, que no ho tenia en l'últim estatut, dubtosament constitucional, però dret civil de quatre comunitats autònomes. Després hi ha un tractament de règim local lògic també a les illes, tant a Canàries com a Balears. Després també hi ha un tractament fiscal diferent, financer diferent, que aquest és el més discutit, més discutit, que són els drets històrics de Navarra i d'Euskadi, no? I del País Basc, i que es tradueixen en dues qüestions, en concert econòmic, d'una banda, i en un sistema territorial també especial. Aquests són els fets, el que s'ha dit, fets diferencials, els ha anomenat així, fets diferencials, i que fan que Espanya sigui un federalisme en cert punt asimètric. Jo crec que això és, mentre no vulneri la igualtat de drets de tothom, jo crec que és plenament acceptable. Vulnera, discrimina el sistema de concert. Jo crec que tal com es porta a terme, és a dir, tal com es calcula el cupo, no sé com es diu en català, no sé com, el cupo, tal com es calcula el cupo, que és una cosa de més també molt fosca, ni es discuteix en el Congrés, etc., sinó que ja es dona com un fet, un pacte previ entre els governs navarrès i basc amb el govern central, doncs això sí que pot, hi ha una discriminació, respecte al reste, però no per el mètode, no perquè el sistema de concert sempre tingui que ser així, sinó per el càlcul que es fa del cupo. I és clar, hi ha hagut tot el problema del terrorisme al País Basc i han negociat també amb un cert suport en això, no? I el que no crec que sigui acceptable és un sistema de fets diferencials, o com ho deies, de asimètric, per dir, a veure, les nacions, els que diuen que són nacions, aquests tindran un tractament diferenciat. Entre altres coses, sense anar més lluny, però perquè si el tractament diferenciat els beneficia en aquestes nacions, tothom es declararà nació. Diguem-ne, tota la resta d'Andalusia també dirà, jo soc nació, tinc una tradició nacional, no sé què. Sempre, si tu busques fets diferencials i històrics i no sé quantos, allà trobes el que sigui. Si llegiu és una cosa, en fi, la lectura dels preàmbuls, dels nous preàmbuls, dels nous estatuts d'Andalusia, d'Extremadura, d'Aragó, etc., són demencials, literalment. Jo crec que el dels dos de Catalunya estava malament, però aquests són pitjors, són absolutament pitjors. És una cosa allò que dius, bueno, però escolti, vostès han embogit, no? Andalusia és, bueno, es remunta als àrabs i no sé quantos, etc. Una cosa absolutament idiota des del punt de vista en on vam arribar a caure amb tot això, no? Aleshores, jo crec que el límit de la simetria, la igualtat de drets, i sempre que hi ha una diferència, si aquí tenim el dret a parlar en català, i a utilitzar la llengua, diguem-ne, que tenim a casa, o la que volem, diguem-ne, o l'altra, però aquí hi ha un fet diferencial que requereix un tractament diferent perquè hi hagi igualtat. Precisament en nom de la igualtat tenim que fer això. Ara, no en nom de la desigualtat. I
clar, una invenció, inventar-se nacions, és una cosa doncs, molt fàcil, agafes la història i agafes uns quants trets geogràfics, etc etc. I això sí que no pot generar un federalisme simètric. Malauradament hem de marxar, perquè els conferenciants ens han clavat a les cadites, hem estat aquí 2 hores, no ha marxat ningú, però us prometem que organitzarem més d'aquestes, i a més, encara que som 50, el llevat és molt poc el que es necessita per fer créixer la massa, així és que bona nit, crec que ha estat unes xerrades magnífiques, que hem après molt, i fins la propera. Moltes gràcies.